estàvem al Barbican i això era, doncs, perquè bàsicament doncs, hi havia un concert en el que una gala, una Royal Gala d'aquestes en la que havia d'assistir la reina, i el tema és que no hi havia entrades. Quan vam arribar ens van dir si us voleu esperar fins a l'últim minut teniu la possibilitat de poder entrar en el cas de que hi hagi alguna cancel·lació, i va ser així. Llavors, doncs, clar, ens van donar a l'últim minut, però és que justament tothom estava dins i només hi havia la reina fora esperant, amb tota la pompa, no? Quan va entrar el God Save the Queen, tots els músics, el director, vull dir, no dirigia, només tots allà, saps? Després també, com que vam entrar, és clar, la gent, i aquests que entren, sí, aquest és famós, un li anava dient, perquè a més ens van posar allò a la platea, a davant, vam haver de recórrer tot, i col·locar-nos a davant, i deien, sí, no, és que aquests són famosos, anàvem així, també, amb texans, tothom allà d'etiqueta, una cosa, bueno, amb tota la pompa anglesa, vull dir, era una situació una mica, sabria dir, incòmoda, estranya, se'ns feia estrany, increïble gairebé, no? De poder-li gairebé tocar el barret o de tirar-li un paperet, allò, mira, afegim aquest.